Hola, bon dia a tots. Avui anem a fer una nova review sobre un nou llibre de la meva autora Isabel Clara-Simó. Aquest llibre es diu A cau d'orella. És una novel·la imprescindible per a llegir. Vos recomano 100%. I avui ens acompanyarà el meu amic. Aquest llibre tracta sobre una dona que va anar a comprar pa, però aquesta vegada li van dir que no podia perquè el pastelero era Puigdemont. I com estava també allà darrere la trastenda del Junqueras, doncs li va dir, pues mira, com el franquisme no està ben pensat, anem a fer un llibre sobre això. Tu el que faràs serà escriure el llibre i jo te donaré pa gratis durant tota la teua puta vida. I així va ser. El nostre panader li va donar pa per la seva vida. I ara, per això, és un bon llibre. Un llibre que ja que destrossem. Perquè si no, és una puta merda, clar. Això és que ja t'he de trobar-li una utilitat, collons. Si no, serveix només per a, pues això, pues a posarle celo y para destrozarlo. Sí, exacto, para destrozarlo, si no, ¿para qué? Y también puedes jugar con él al tenis. ¿Cómo no? ¿Por qué no? Eso sí que es divertido. ¿Qué ha pasado? El millor que podem fer és tirar-li coses, perquè del contrari, aquest llibre acabarà amb la nostra vida. Així que millor acabem nosaltres. Podem disparar-li, o prendre-li foc, si volem. Tot el que siga necessari per aprofitar de tota manera possible els coneixements d'aquesta dona, de Carme Miquel Pascual. González Romero Díaz, Almagro, Santiago de Compostela. Cada disparo que se le dé será mejor, y si puedes llamar al fumigador de turno, pues que es mejor. Y si además lo acompañas con la banda sonora de Terminator, quedas. Tot això, com s'ha dit, és per a disfrutar del llibre de la millor manera possible, que és el més important al final. Hija de la gran puta, com nos hizo sufrir. I fins així la review d'avui. Vegeu-nos en el pròxim vídeo. Suscribeix al canal! Que suscribeu! Sisplau, subscriu-se! Sisplau, comem els collons! Comeu-me!